Directors, productors, càmeres, actors, tots coneixem de la mà de Hollywood. Ni que sigui una mica aquesta estranya fauna. Però, què passa quan se'ls planteja un repte evolutiu? Avui parlarem de com aquesta fauna audiovisual s'enfrontarà al repte de realitzar un curtmetratge en 48 hores. L'origen comú de totes aquestes espècies és el cineastus. La seva evolució depèn del seu estil de producció audiovisual. Avui ens centrarem en el Metropolitus 48 Horus i les seves variants. També podrem veure una fusió d'espècies dins de la seva pròpia tribu. Aquí és on comença tot. Després d'haver sabut les 3 premisses del concurs, els líders del grup s'afanyen a escalfar-se el cap. Aquesta activitat deixa les neurones trastocades, com podran apreciar. Un altre aspecte que caracteritza l'Scriptorus metropolitus és el desordre. No només mental, sinó alimentari i, com podeu veure, habitacional. No s'ha vist mai un hàbitat Metropolitus 48 Horus ordenat. Aquí tenim Malactorus, una espècie que, malgrat ser diferent al cineastus, manté una relació simbiòtica amb ell. En aquest cas, és la variant Amaterus, que es caracteritza per ser incapaç de memoritzar 2 línies de guió. I aquí tenim el director. És una bèstia parda de 500 quilos, capaç de fulminar a un Scriptorus amb la mirada. L'aparellament del Technicus metropolitus encara no és conegut. Alguns experts asseguren que compren les eines de reproducció a través d'Amazon o AliExpress. El que sí sabem del cert és que alguns dels factors per l'elecció de parella és tenir Netflix i publicar a Instagram. L'hora de menjar és més una teoria que una pràctica. En aquest cas excepcional, el productor ha portat menjar per tot l'equip. Però a la selva audiovisual, el més ràpid i el més cool sempre guanya. Després de 6 hores de rodatge, la meitat de l'equip ha estat víctima de la bogeria. Només queden els inconscients que han decidit editar. Formen la variant coneguda com Pospus metropolitus. En aquesta fase, la paciència de l'espècie és posada a prova. I ha arribat el gloriós moment de l'entrega. El director i el productor es preparen per enviar el curt al concurs. I tal com us vaig dir al principi, pocs espècimens conservaran el seny per poder explicar la que ha sigut l'aventura de les seves vides. Espero que hagin gaudit. Adéu i fins a un altre programa.